Buenos días a todas y a todos. Como veis, estamos en este acto de inauguración de la exposición Suïcides Jóvens Parlem, que nuestro compañero del Instituto Juan Comenius, el director, ¿no?, del Instituto Juan Comenius, nos ha, digamos, traído aquí a la Facultad de Magisterio, Paco Martí. Queremos darle sobre todo el agradecimiento, la enhorabuena por esta magnífica exposición, por lo importante que es la temática que trata esta exposición. Además, es algo que tenemos que plantearnos todos desde el ámbito de la educación, qué es lo que está pasando, porque cada vez más jóvenes, y sobre todo también jóvenes, niños, niñas, adultos, o sea, toda la ciudadanía, pues tenemos cada vez situaciones más difíciles a nivel emocional y que tenemos que saber gestionar. Y esto empieza desde la escuela, empezando por la formación de nuestro profesorado y siguiendo por las personas que luego están formadas en los diferentes niveles académicos, hasta llegar ya a nuestras edades, que ya supuestamente tenemos esa formación, pero que en el fondo, si nos damos cuenta, todos necesitamos actualizarnos, necesitamos saber cómo comportarnos y cómo afrontar las situaciones que está llevándonos pues esta sociedad, que a veces va muy estresada, muy rápidamente, y no somos capaces de organizarnos adecuadamente. Entonces, yo creo que esta exposición, además, es una exposición artística, lo cual me parece maravilloso y fantástico, porque expresa desde esa parte de la creatividad y del sentimiento, pues lo que realmente sienten las personas. Y bueno, pues no quiero entretenerme más y sobre todo eso. Gracias de verdad, Paco, por todo lo que habéis traído, por contar con nosotros para ser esa ventana, y bueno, pues bienvenidas a estas iniciativas. Muchas gracias. Quiero darle las gracias a mi compañero Enrique Ortega, que es profesor de mi departamento de Didáctica de las Ciencias Experimentales y Sociales, porque ha sido él el que ha hecho posible el que nos hayamos conocido y nos hayamos puesto en contacto. Muchas gracias, Enrique. Bueno, pues Paco, nos cuentas un poquito todo lo que es la... Bueno, en primer lloc, sí, gràcies, moltes gràcies, Amparo. En primer lloc, agrair a la Facultad de Magisteri i a Amparo Hurtado l'oportunitat, no?, que tenim d'exposar les obres així, i a Enric, que d'alguna manera és el nexe d'unió i l'autor d'aquest primer treball. Sí, vine, Enric, vine. Vine para acá, sí. Vine para acá, sí, Enric. Autor d'aquest primer treball que nosaltres posarem en marxa en el centre a través un poc d'aquest primer treball, no? El farem nostre, l'adaptarem i han eixit aquestes obres, i realment estem molt contents perquè d'alguna manera és el reflex d'un treball de molta reflexió i, com tu dius, és un treball que fa molta falta, perquè estem veient que és la primera causa de mortalitat entre els jóvens i tenim exemples molt a prop, i nosaltres decidirem anàrem a les primeres reunions i formacions d'aquestes característiques i diguérem, no, això s'ha de treballar en el centre, a més, d'una manera, diguem, profunda, no? Tot i que va haver moltes reticències dins del mateix claustre. Hi va haver molts professors que diuen: nosaltres no som especialistes, nosaltres no podem tractar aquests temes, no podem portar a terme aquestes qüestions que són complicades, són molt especialitzades, diríem, però a poc ens posarem a treballar, i aquests mateixos professors d'alguna manera també veien que feia molta falta, i la roda comença a rodar, i va ser, jo crec que va ser un projecte, l'alumnat va participar amb una implicació especial, brutal, perquè veien que era un tema que els estava afectant directament, i clar, diguem que el pas ja fonamental va ser utilitzar l'art com a canalitzador de totes aquestes vivències i reflexions. Ahir especial protagonisme en el nostre cas el Departament de Plàstica, el Departament d'Orientació. Així està Mairena, que és la cap de Departament d'Orientació, i està Lluís, que és el cap de Departament de Plàstica, que també voldran comentar algunes qüestions ara, però que realment són els veritables protagonistes de posar en marxa aquesta situació, convertir el centre en un espai d'art
fruit, diguem, d'aixos sentiments i d'aixes emocions que se plasmen després en les obres. No? Estem molt contents perquè veiem que és un projecte que ha servit, que posar-lo en marxa serveix per a la reflexió i sobretot per anticipar i tindre instruments i ferramentes precises de cara a anticipar aquest problema tan greu com estem tenint de la salut mental en els nostres dies. Doncs jo, seguir un poc en la idea que ha estat expressant Paco, el primer, tornar a agrair a la Facultat de Magisteri i a la Universitat de València, perquè al final l'obra pictòrica s'ha de veure ha d'eixir del centre i s'ha de poder disfrutar, no gaudir-la sols nosaltres, sinó altra gent. Aleshores, el muntar ahir l'exposició va ser sentir que culminava d'alguna manera i veure com l'espai inclús dona més entitat a les obres de gran format que fèrem. I l'elaboració d'aquestes obres va ser també la culminació d'un treball més d'aula que vam portar amb Irene sobretot, i a mi me donava la part d'implicació en una temàtica. I realment va ser prou senzill perquè la gent estava molt ficada en el projecte i es va plantejar que l'aula de plàstica fos una espècie de taller compartit entre 50 persones més o menys, que igual això va ser el més complicat. Sí, clar. Treballar en això de forma cooperativa i al final tenim les obres que així vegeu, de les que jo estic més que orgullós per com ho van desenvolupar, i així teniu 3 dels artistes que feren les obres. Bé, doncs com ha dit el meu company, el projecte de prevenció de suïcidi que vam portar a terme en l'ESO ve motivat per les necessitats que teníem des del Departament d'Orientació de tots els alumnes que veníem i tenien dificultats per a gestionar la seva emoció. Sobretot eren casos d'ansietat i algun també que hem tingut que activar el protocol de prevenció del suïcidi. Aleshores vam dir, i si fiquem en marxa tot el projecte per a tota l'ESO, que ells mateixos puguen també detectar si tenen companys i companyes que puguen estar en una situació difícil o puguen també reconèixer quins són els factors que podrien detectar per ajudar-los. I doncs vam proposar-lo i la veritat és que va tindre molt bona acollida per part del professorat. Al principi no tant, però després ja vam veure que sí, i sobretot també de l'alumnat. I res, com va tindre molt bona acollida i vam veure que els resultats eren molt bons i que realment haurien de continuar ficant-lo en marxa, vam parlar en la Facultat de Magisteri, en Enric, ens va proposar de ficar-lo en marxa també així a Magisteri i així estem. Per a l'alumnat va ser un projecte molt commovedor perquè el tema del suïcidi és un tema molt tabú a les aules i tant a la casa, a la calle, no es sol parlar ni els joves ni els adults. Com han dit, va ser complicat decidir de fer-lo. Aleshores, agraïm que feren el projecte del suïcidi perquè és molt bo parlar-lo per a donar-nos que els nostres companys també poden estar passant-lo mal. I com ha dit Lluís, el professor de plàstica, al final del projecte vam fer un quadre o un vídeo i poder expressar els nostres sentiments sobre el projecte i sobre com ens sentim nosaltres ens va agradar perquè no es solen fer projectes d'aquest tipus a les aules i ens va agradar molt.